veïnes. Visca el foc de Sant Joan, visca Catalunya. Visca! Acomiadem els germans dels Falcons, perquè ara ells, a part de fer els 200 i pico de quilòmetres i els 5 quilòmetres corrents, se'n van a Piera a fer tota la ruta per totes les urbanitzacions. Que vagi bé, moltes gràcies, Núria, i a reveure, esperem que fes l'any que ve. Sabeu, com cada any, hi ha un personatge públic al qual Òmnium i Flama del Canigó li demana fer el missatge. Aquest any ha correspost a Carles Capdevila, periodista i escriptor, i el missatge de la Flama 2014 diu així: una flama il·lumina i escalfa. Reuneix gent al seu voltant. La Flama del Canigó, com a flama en moviment, il·lumina un camí i escalfa els ànims. Mobilitza gent al seu voltant. Tenim una flama que no s'ha apagat mai, la d'un teixit associatiu imparable, la d'un poble organitzat i organitzador que ha demostrat capacitat per resistir i per avançar. I que té visió, fa camí, obre camins. I tenim ganes de celebrar-ho, com cada any quan arriba Sant Joan. Els que ara som aquí, en aquesta plaça, som, de fet, una flama en moviment. Sabem on anem i sabem que hi anirem. Als nostres ulls brilla la flama de la determinació, de la il·lusió, del projecte. Estem aquí drets i decidits i sabem que tenim dret a decidir. Som gent pacífica i il·luminada per l'escalfor d'una flama que ens marca el camí. Som, esclar que sí, gent mobilitzada. Volem la màxima plenitud. Treballem per tenir-la. Ens hem de guanyar el que creiem que mereixem. Ens ho hem de mereixer. Ho farem. Per enlairar la flama és bo protegir-se la roba, arremangar-se. Som gent a qui li agrada arremangar-se, que s'aixeca les vegades que calgui per convertir els somnis en projectes. No ens aturarem fins a fer-los realitat, ben desperts. Som història, som present i som voluntat de continuar sent amb alegria. Tenim aspiracions sense límits, tenim força de voluntat, tenim la cultura per bandera i ens reconeixem en la tradició per canviar el món. Toquem de peus a terra i, seguint la flama del Canigó, avancem sense por. Ens agrada reunir-nos, agrupar-nos, associar-nos, donar-nos la mà, fer un cercle, contemplar junts la flama que ens uneix, parlar clar i català. Celebrar-ho decididament, plegats i sense plegar-nos. Som gent entusiasta, som gent amb un passat mil·lenari que ens impressiona i ens cohesiona, però que és insignificant al costat del nostre futur. Som persones mobilitzades desinteressadament perquè el nostre interès és el col·lectiu, és popular i és imparable. Ens manifestem units. El nostre somriure brilla tant com la flama i encén tots els focs de la nostra esperança.
Enguany fa 300 anys que ens vam prendre la llibertat. La llibertat de poder parlar la nostra llengua amb normalitat. La llibertat de poder governar nosaltres mateixos. La llibertat de poder decidir el nostre camí. Avui fa 300 anys, catalanes i catalans lluitaven i morien arreu del país. Sí, lluitaven i morien. I ho feien en defensa d'uns drets bàsics, d'un sentiment, d'una voluntat que, malauradament, van eliminar els guanyadors d'una guerra, no ho oblidem pas, plena de traïcions i de traïdors. Aquest matí, un programa de ràdio, tal i com fan des del setembre passat, feien una lectura del dietari de la guerra de successió al setge de Barcelona. I deien, capturats uns infiltrats alemanys a les línies borbòniques, bombardejos constants a la ciutat i morts i més morts. És una història que, com totes les històries, sembla que queda lluny en el record, però de fet encara avui patim les conseqüències de ser un simple territori ocupat. Aquell 1714 ens van prendre les vides, la llibertat i la dignitat d'un poble. Avui el foc de la flama més viu que mai arreu dels Països Catalans, amb els ceps que ben arrelats a la terra van donar els seus fruits desitjats, escalfa l'esperit i il·lumina el camí per aquesta tardor i hivern que s'apropen. Uns dies en què la societat catalana de manera pacífica i democràtica reclamarà els drets que li pertoquen per història, per cultura i també per simple voluntat, amb l'ús de la pitjor arma que hi ha contra les imposicions, la força de les urnes. Unes urnes de cartró, simples i contundents alhora, que sense haver-les utilitzat encara, ja ens estan tornant la dignitat perduda com a poble. Perquè, no ho oblidem pas, la dignitat d'un poble depèn de la seva pròpia gent i de la seva voluntat de créixer i d'avançar, i que la llibertat d'un poble no es demana, sinó que es pren. Ara fa 300 anys, Felip V ens la va prendre. Avui, 300 anys més tard, a Felip VI li prendrem la nostra llibertat. Pels focs que avui ens uneixen a tots en un esperit comú, pels patriotes morts al llarg del camí, per la dignitat del nostre poble i per la llibertat del nostre país, Catalunya. Visca Catalunya lliure! Tingueu ben present no aturar